L'edifici maliciós. Això va anar-hi era una vesprada a la tardor un grup valent de xiquets, Anna, Mario i Bruno, feien una volta amb bici als afores d'un poble. Pel camí van trobar un geriàtric vell i abandonat. Es rumorejava pel poble que a poqueta nit s'escoltaven crits com si hi haguera activitat. Els nens s'encoratjaren i decidiren creuar les portes de l'edifici per desmentir allò que es parlava entre la gent. Un cop dins van veure que l'antic edifici romania igual que abans de ser traslladat. Hi havia llits desfets, xeringues sense utilitzar per terra, fins i tot safates de menjar per llevar, entre d'altres. De sobte, sentiren una presència entre ells i alguna cosa es va fregar les cames. Es van quedar corglaçats i van entrar en pànic. Era un gat desnutrit, brut i amb una orella mossegada. Aquest tornà a cridar. I Anna, Mario i Bruno se'n van anar, cames ajudeu-me, i mai més tornaren a parlar d'eixa vesprada a la tardor. Aquest conte s'ha acabat i si no és mentida és veritat.